Jo vull treballar. Yo quiero trabajar. Jo vull treballar. Perquè ara la teva experiència compta, perquè volem comptar amb tu. El Consell ha engegat el programa Avalem Experiència, un projecte amb el qual el Servef vol donar resposta a la taxa de desocupació dels majors de 30 anys, especialment els majors de 45 anys i que porten més d'un any en situació de desocupació. Avalem Experiència oferirà a les persones aturades un pla de joc de formació, programes d'alfabetització, ajudes per a emprendre un negoci, orientació i subvencions per a la contractació. Perquè des del Servef estem convençuts que ara és el teu moment i que l'experiència és un valor afegit a l'hora de generar competitivitat en les empreses valencianes. Perquè ens fas falta. Tenim un pla per a tu. Informa't en la teua oficina Servef més propera o en les nostres xarxes socials. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.